3,2 milions d'euros, 75 projectes i 400 actuacions. Aquestes són les xifres del programa Barris en Marxa que impulsa l'Ajuntament durant els propers sis mesos i que té per objectiu efectuar petites obres per tal de posar el dia al dia el manteniment dels espais públics de la ciutat. Es milloraran places, voreres, parcs i jardins. Les millores arribaran a tots els barris i algunes ja s'estan executant. S'han prioritzat aquelles actuacions destinades a millorar la seguretat i l'accessibilitat, però també s'adequaran jocs infantils i es restituiran paviments i drenatges. Algunes de les millores han estat proposades pels mateixos veïns. Barris en marxa és el pla d'actuació de millora de l'espai públic impulsat en el ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat del passat mes de desembre. L'alcalde, Jordi Ballart, ha dit que mai abans de Terrassa s'havia fet un programa tan important de manteniment amb recursos municipals. Estem en una etapa diferent a la ciutat, estem en una etapa ja no estem a l'etapa de creixement, no estem a l'etapa de, les grans obres. A nivell urbanístic, la ciutat en grans línies està construïda, tenim doncs, una bona xarxa d'equipaments de, i, per tant, doncs, ara, sobretot, el més prioritari no és tant construir, com deia, sinó, sobretot, doncs, mantenir aquests espais compartits i també afegir-hi diverses millores. Per tant, en definitiva, és un pla d'actuació que penso que és un exemple de microurbanisme. Això és un concepte que hem dit molt en els últims temps, però que alhora genera macromillores a tots els barris de la ciutat. Les obres s'efectuaran amb recursos propis i amb la contractació d'empreses privades, per la qual cosa s'espera que Barris en Marxa també contribueixi a generar llocs de treball. El ciutadà podrà seguir les 400 actuacions de barris en marxa a través del web municipal. A través d'un mapa interactiu de la ciutat es pot consultar qualsevol de les obres del pla. L'usuari pot filtrar la informació per districtes, barris i fins i tot buscar el carrer concret. Cada millora té la seva fitxa tècnica i es pot saber en temps real l'estat de les obres. Al districte segon, per exemple, podem consultar quina és l'actuació a la plaça de Can Anglada. En aquest cas, s'ampliarà la zona de jocs infantils, s'instal·laran nous elements i es substituirà la sorra per un material més adequat adequat. A través del mapa ens podem traslladar més al nord i veure què es farà a la plaça de Cipriano García, al barri de Sant Pere Nord. Allà s'ampliaran les voreres i es construirà una rampa d'accés. A la fitxa es detalla el cost, el període d'execució i es posaran dues fotografies per mostrar l'abans i el després. És una base d'informació geogràfica, per tant, és una eina viva, una eina doncs, que ens dona informació de tot el que s'està fent i què està passant en el territori. S'hi podran anar afegint moltes actuacions. Ara en aquests moments tenim doncs aquestes aquests projectes que formen part d'aquest projecte de Barris en marxa, però s'hi podrà acabar afegint doncs totes aquelles incidències, totes aquelles actuacions que estan eh que tenen lloc en un punt determinat. Amb aquesta eina l'ajuntament vol aprofitar les noves tecnologies per mantenir els índexs de transparència sense cap cosa afegit. Incendi al restaurant Noemi del carrer Periodista Graner 47. Les flames han començat quan faltaven 10 minuts per a la una del migdia, quan els treballadors encara estaven dinant. En poc temps, el foc s'ha estès pel sostre i la teulada. Els bombers i els serveis d'emergència han rebut la primera trucada 4 minuts després de l'inici de l'incendi perquè els mateixos treballadors han vist que no podien apagar-lo. Quan hem vist que una de les freidores s'ha ha... incendiat, hem intentat apagar-la, però ha sido imposible. De paso hemos estado llamando a los bomberos hasta que han llegado los bomberos y luego ya una vez que han llegado los bomberos ellos se han hecho cargo de la situación y no sabemos nada más. De momento no sabemos nada más. S'han desplaçat fins al lloc dels fets nou dotacions de bombers i diverses ambulàncies. La gran quantitat de fum ha afectat a cinc persones que han estat ateses i estabilitzades in situ. La sisena víctima ha estat l'amo del local que ha arribat en el moment del sinistre i ha hagut de ser evacuat en ambulància per una crisi d'ansietat. Ha estat traslladat a l'Hospital Universitari Mutua. Era el dueño que ha venido en el momento eso y a, al ver que la cosa se había quemado le ha dado como un ataque de ansiedad y se lo han llevado para prevenir más que para nada. No. Per un moment s'ha pensat en evacuar els alumnes de l'escola Nova Electra, però no ha estat necessari. Abans de les 3 de la tarda el foc estava controlat, però les dotacions continuaven remullant i ventilant l'immoble. Des d'aquest dijous es permet aparcar en un tram del carrer Sant Quirze. L'objectiu és facilitar l'accés escolar. De fet, un mes es podrà estacionar durant 5 minuts a les hores d'entrada i sortida dels centres. La mesura del servei de mobilitat de l'Ajuntament està acordada amb la direcció i l'AMPA de l'escola Petit Estel i té caràcter de prova fins a finals d'aquest curs. La nova zona d'estacionament s'ubica a la vorera dreta del carrer, entre la cantonada de Puig Novell i el número 40 d'aquesta via. La franja autoritzada té capacitat per a una quinzena de vehicles. La poca oferta d'estacionament disponible en aquest carrer i la seva insuficient amplada han motivat aquesta solució temporal que fa possible una parada ràpida. Com que les places habilitades no són suficients per atendre la demanda que genera el carrer Sant Quirze en determinats moments del dia, l'Ajuntament recomana als pares seguir amb els fills pautes de mobilitat sostenibles i saludables per anar a l'escola. El consistori proposa fer-ho a peu, amb bicicleta o transport públic, sempre que sigui possible. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central té en marxa un any més la campanya de Setmana Santa, que s'allargarà fins l'11 d'abril. Enguany, el lema de la campanya és dolçarem la Pasqua. Els donants participaran en un sorteig que els podrà donar l'oportunitat d'aconseguir una mona deferència de la pastisseria Banages. Els responsables del banc situat a les instal·lacions de mútua de Terrassa tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang. En l'actualitat hi ha una mitjana d'entre 25-30 donants diaris quan la xifra ideal seria arribar a la quarantena. També necessitem donacions. Aquest any eh, no sabem per què anem més baixos de l'habitual. Normalment esperem unes 40 donacions al dia i aquest any només en tenim 25. Això ens amoïna una mica perquè eh, ve Setmana Santa, una setmana, ja ho sabeu, que és una època que la gent ve menys perquè hi ha més vacances, la gent va i ve, i per altra banda una setmana doncs, que podem necessitar més sang perquè malauradament hi ha més accidents i... Eh, i pot ser que, que tinguem puntes de, de demanda. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El banc de sang i teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. Matar de Pere acollirà el diumenge 6 d'abril el Campionat de Catalunya de Patanca, d'hoquei i de tenis Special Olímpics Catalunya Federació Acell. Aquest dimecres a la tarda s'ha fet la presentació d'aquest esdeveniment, que reunirà 500 esportistes amb discapacitat intel·lectual procedents de diferents punts del territori català i també d'Andorra. El pavelló municipal serà la seu de l'hoquei. L'espai que hi ha al costat d'aquest equipament acollirà la competició de petanca, mentre que les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa el valgaran els partits de tennis. És a dir, tres de les 16 disciplines que aquests esportistes practiquen durant l'any. La jornada a Mata de Pere també inclourà un clínic de golf al camp municipal. Per nosaltres el dia 6 eh, és un dia molt especial. Des del moment que ens ho veu proposar, vam fer tots els esforços perquè es pogués fer realitat aquí a Mata de Pere, perquè no ho havíem fet més mai i era un repte per nosaltres i ens feia molta il·lusió. Creiem que donarà molt de ser el dia i nosaltres des de l'Ajuntament hi posarem tot l'esforç, la il·lusió per descomptat, perquè pugui ser un dia ben profitós. Que estem molt contents, Mata de Pega, per què? Doncs perquè vam considerar que hi havia unes molt bones instal·lacions, vam considerar també que amb el tennis en concret, com he dit abans al principi, s'està fent una bo, molt bona tasca en el Club Deportiu Terrassa, Club de Tenis Terrassa, i eh, vam considerar també que l'entusiasme amb què Matadepega va acollir aquesta iniciativa i aquesta idea que els hi vam proposar de fer aquests campionats de Catalunya aquí eh, no tenia preu i evidentment eh, ha sigut una simbiosi molt bona. Especial Olímpics Catalunya i la Federació Catalana de per a persones amb discapacitat intel·lectual són uns dels màxims representants del sector de l'esport i la discapacitat intel·lectual a Catalunya. Totes dues entitats treballen perquè aquest col·lectiu millori la seva qualitat de vida i la seva integració a la societat a través de la pràctica de l'esport. El Club Natació de Terrassa ofereix tres programes específics per a majors de 60 anys que permeten a les persones grans participar en activitats especialment programades per a ells, a més de gaudir de les instal·lacions del club. El Natació i la Regidoria de la Gent Gran han signat un conveni de col·laboració per fomentar i potenciar l'envelliment actiu, un objectiu que forma part del programa municipal Activa el mes 60. En aquests moments la gent gran eh, es jubila molt jove per entendre'ns, viu molts anys i per tant nosaltres volem, com he dit abans, que siguin autònoms i per ser autònoms tenen que treballar l'esport, l'alimentació i diferents vessants. El, aquest conveni permet uns preus mòdics. Pensem que podem col·laborar i podem oferir a la ciutat un programa, la veritat, molt atractiu, que pot ajudar a lo que és la gent gran a mantenir la seva activitat, a mantenir-se en moviment i a gaudir. A la vegada no és venir a fer esport i a patir per mantenir-me en forma, és venir a gaudir d'unes instal·lacions, unes activitats. El Natació ha posat en marxa una tarifa plana gent gran, que permet anar al club de dilluns a divendres en franja horària de matí per 15 euros al mes. El programa Health Senior, un projecte integral que inclou seguiments personalitzats i avalacions en aspectes mèdics, dietètics i d'activitat física i esportiva, també per 15 euros al mes. Una tercera opció és la tarifa plana plus gent gran, que aplega tots dos programes per 25 euros mensuals. El programa municipal Activa el mes 60 és un conjunt d'activitats físiques i culturals que inclou visites al patrimoni, trobades literàries o converses i ara l'esport. A apropar esports minoritaris i poc coneguts a la realitat dels centres educatius, en horari lectiu i d'una forma dinàmica, divertida i participativa. És l'objectiu del programa de promoció esportiva que el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa realitza al llarg del curs escolar. Durant aquesta setmana, el rugby ha estat el protagonista, 650 nois i noies de primària i secundària de 10 escoles de la comarca han passat per les instal·lacions de Can Jofresa per conèixer de més a prop aquesta disciplina esportiva. Jugadors i jugadores del Club de Rugbi Carboners de Terrassa han estat els encarregats d'ensenyar els conceptes bàsics de l'Ovalada. El que intentem és que surtin fora de l'escola per practicar aquests esports més minoritaris, si es pot dir. La idea és que durant una setmana aquests nois eh, puguin portar a terme gestos tècnics i, i habilitats del sport y engrescarlos a que a la escuela pueden surgir eh, aquellas actividades como extraescolars. Estamos haciendo un poco la entrada en, en conocimiento para los chicos que que no, han, que no conocen el rugby, haciendo cuatro estaciones muy simples, entre las cuales hacemos la explicación del placaje, eh, la explicación del chuta a palos, eh, el punto fundamental que es el pase hacia atrás y lo que es la per percusión contra el contrincante. Eh, siempre mantenemos los, la filosofía del rugby, que es cero eh, violencia, respeto hacia el contrincante y, y amor propio por el deporte. La participació activa de clubs de la ciutat dona a aquest programa de promoció esportiva al to tècnic i de proximitat que, conjuntament amb l'experiència del Consell, apropa a aquest tipus d'esports poc practicats dins els centres educatius. Consell Esportiu i Carboners ja fa dos cursos que col·laboren en diferents activitats, amb l'objectiu que el rugby s'integri dins dels plans d'estudi dels centres escolars. Un diari per deixar constància d'una experiència única, ser mare, per recollir els sentiments i les imatges de l'embaràs i dels primers mesos de vida del nadó. Així es podria definir el llibre Postdata, t'estimo, que quatre mares i emprenedores terrasenques acaben de publicar a l'editorial Barca Nova. Però l'obra és molt més, 72 pàgines a tot color amb fotografies de nadons terrasencs, disseny acurat, espai per anotar pensaments i emocions i col·locar les instantànies que plasmen el creixement de la criatura en qüestió. Dues de les autores, l'Anna Domènech i la Cristina Granero tenen l'agència Impass Comunicació, les altres dues, la Montse Espolet i la Gemma Pla, l'estudi fotogràfic, l'Alabai, a l'Avinguda Jaquart 23. Vam buscar una mica en el mercat què hi havia i què no hi havia, què faltava en el mercat, i un llibre de, de fotos de recent nascuts i que fos un dietari tant d'embaràs com del primer any de vida del nadó no existia. I ens hi vam tirar de cap. Acaba de sortir al mercat pels vols de Sant Jordi, però és un llibre de llarg recorregut. És un llibre que nosaltres traiem al mercat perquè ha de funcionar durant tot l'any, tot l'any hi ha embarassos, tot l'any hi ha naixements i, i tot l'any hi ha mares que tenen ganes de, de recordar i de deixar plasmat en un diari com aquest pues, doncs, els seus records i els seus sentiments d'embarassada o d'estar al costat del nadó. Com diu la model, actriu i mare Martina Klein en el pròleg de l'obra, aquest llibre és una joia que tota dona hauria de tenir des del dia que sap que serà mare. S'han editat 2.500 exemplars i es pot trobar online i a gairebé totes les llibreries del país. Costa 24 euros. Les quatre emprenedores tenen ja en marxa nous projectes.